I el torró de vermell d'ou cremat és un dels torrons més demandats de l'Ador. Una de les pastisseries més conegudes de Menorca, amb quasi 40 anys d'experiència a les seves espatlles. En Carles Marquès és amb el fundador de l'Ador, en José Ángel Jiménez, que és a punt de preparar-nos, Carles, bon vespre, un d'aquests torrons suculents. Efectivament, un d'aquests torrons suculents que vos llepareu els dits. És el torró de vermell d'ou cremat i és un dels més demanats d'aquesta pastisseria. Som a l'obrador ara de l'Ador, que té més de prop de 40 anys. Es va fundar l'any 77. Tenim aquí en José Ángel Jiménez, mestre artesà, xocolater, confiter, torroner i pastisser. Però que no me deixes res, no? No, no, ho heu dit tot molt bé. Sí, sí. Bueno, anem a explicar quins són els ingredients, José Ángel. Anem a veure una mica. Bueno, anem a veure, doncs. Els ingredients que necessitem per aquesta classe de torró és sucre, glucosa... La glucosa seria... La glucosa és això d'aquí. I per què aquesta... es posa aquesta glucosa? La glucosa, en el cas de torró, és per donar melositat a el torró, perquè no, no mos quedàs molt dur. I evitar l'empanissament o farà la sucre invertida. Sucre invertida. Invertida. Què és això? Això es fa amb aigua, llimona i sucre. Sí, sí, i el sucre invertida. En aquest cas ens faràs la feina d'evitar l'empanissament de la sucre, de general, de tota la mescla. I això es fa d'any en mai, me deia. Sí, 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 això ja començam a... està fent des de l'any que ve, que estigui ben reposat. Ah, sí? Ja ho veus, eh? Es de l'any que ve, d'un any per l'altre. Sucre invertit. Mare Després meva. Tenim aquí... Nata. Nata líquida. Nata líquida. Llet condensada. Llet condensada. I llevadura, que és el que dona el sabor final del torró de llema. I el principal, que és aquesta mel·la, mel·la ratllada. L'hem ratllada. Farina de mel·la, seria. L'hem tabulada, aixines. Sí, i farina de mel·la. Es fan més de 20 variedats de torró i aquesta és una de les més populars. Podríem començar, per exemple, com es començaria, per barrejant les dues llets? Començarien barrejant la nata. Aquesta és una de les seves especialitats, no? L'hem de barrejar. Sí, aquesta és una de les especialitats d'aquesta casa, efectivament, Victòria. Hi ha altres especialitats, els que som, ja tenim una edat, ho hem provat de petits, que és el xocolat i de neu, espectacular, també és una de les especialitats de la casa, i el xocolat i en pols. Bé, aquí tots són especialitats. I ara veus aquí la llet condensada que va barrejant. Va barrejant, això ho hem de dur a una ebullició ara, per després mesclar-ho a la mel·la en el seu moment. Després, a la segona connexió, quan tornem a entrar, ara deixarem en José fent feina, però tornarem perquè veureu lo espectacular que és quan en José cremi el torró. Ah, clar. Exactament, és el final d'aquesta mena de torrons, ben cremadet, que és el que li dona el gust característic del torró de llema. Molt bé, cremada. Molt bé, sí. I deixem en José fent feina, no el molestem més, i tornem d'aquí una estona. Molt bé, Carles. I d'aquí una estona veurem el resultat, com queda aquest torró.